I que teníem moltes ganes de conèixer-te. Que quan arribi el teu pare s'enfadi perquè no hi ha vi... Gerard? Helena, per favor, no marxi. Helena! Fill de puta, vés-te a la merda. Ara faré jo de la teva filla. Hola, molt de gust. Que bèstia, eh? Tenir-te aquí. Hijo de puta! Jo sóc la que faig de tu, això, eh? Amb la canalla, tot molt bé, molt maco, amb les vaques... Sí, sí, és que era així. No sé què. Era així, era així. Avui comences a treballar. Saluda el puto amo, xaval! Tindré por. I em tractes com un imbècil! Passa't un dia per casa i t'ho explico. Et dic dels sants collons de verí! Què passa? El meu pare ha mort. Aneu al llit! Entrem a casa! Entra a casa! És que amb un clic cau tot, s'ensorra tot.